Filles som d'argila informe, grisa i freda com el món. Un pur misteri ens infon el deliri de ser forma. Pits rodons, braços en l'aire, ja comencem d'existir sota llunes altes, immòbils, enllà de l'aire. Així que s'omple de vida, nostre fas foscament crida i es guarda, amb ulls inhumans, l'home que la forma invoca, com els sospirs d'una boca. Així de som de ses mans.